que no? Home, cursi què és? Mentre... Bueno, a veure, ells us explicaran el Marc. Vinga. Hola, som Hernán Cepesí. Venim a presentar el conte de l'estrellita viatgera de Sant Jordi. Hi havia una vegada una estrelleta que tenia moltes punxes i un dia brillava més que les altres. Un dia se va caure del salt a terra perquè se l'havia acabat la vaixella. L'estrelleta va caure al pati de la nostra escola d'infants. Quan la casa dels globus la van trobar, la van agafar i la van decidir ajudar-la. Primer li vam curar les ferides de la caiguda i després li vam donar menjar màgic que portava amb una capseta a l'esquena que era fruita màgica. Finalment van construir un globo de palla i roba i la van posar dins i va volar cap al cel. I conte contat ja s'ha acabat. Aquest conte se l'han inventat ells entre tots i també els dibuixos els han fet ells, els han pintat, han pegat la cua de l'estrella, que sí? Sí. Tot ho han fet ells. Em sembla que us falta saludar per això. Sí, a veure si feu un... Hola. Hola. Endavant. Mira'ls. Hola. Hola. Hola, som el nen de vecin. Em venim a explicar el conte de l'estrella viatgera. Viatgera. Hi havia una vegada una estrelleta viatgera que brillava més que les altres. I era una estrella fugaz que tenia moltes punxes. L'estrelleta va caure a la terra perquè se l'havia acabat l'energia. I va caure al pati infantil de l'infant de Lleida. Quan vam sortir, la vam trobar i la vam agafar i la vam decidir ajudar-la. Primer vam decidir curar-li les ferides que tenia de la caiguda. I després li van donar menjar màgic que portava a l'esquena. Amb una capseta. Finalment vam construir nous pallets fusta i finalment vam construir un nou amb palla, fusta i grava i la vam enviar cap al cel i conte contant ja s'ha acabat. Aquest conte se l'han inventat tots, entre tots els nens i nenes de 5. I també han fet... Tia. I també han fet tots els dibuixos, han il·lustrat ells amb pintura, fent collage... Sí, vale. Hola.
raqueta a l'esquena. Una vegada, finalment, construí un globo de palla i de lava i li vam posar l'estrella a dins i li vam tornar a ser. Conte contat, ja s'ha acabat. Molt bé. I així són els noms de tots els nens que han fet el conte. Cadascú ha posat el seu nom, que sí? Jo he fet tots els nens de la part de la llum. Sí, jo! A veure, el grup 1, podeu sentar-vos, que vingui el grup 1, el de la Gisela. Som la classe de l'Observ va presentar que té la Frida i el Xile. Alguna vegada que brillarem Torna a començar. Hi havia una vegada. una estrelleta que tenia moltes punxes i brillava molt. Més que les altres. Un dia, l'estrella va caure de sol a terra perquè s'ha quedat sense energia. El pati l'infantil va caure, l'estrella va caure, el pati l'infantil ens perdem. Molt bé. Tu fas Però dos. no el veu. No faig. Doncs la deia Rubén, que torna a Quan la classe... Quan la classe de P5 vam sortir al pati, la vam veure i entre tots la van decidir ajudar. Molt bé. Primer li vam curar les ferides, després li vam donar menjar màgic que portava una capseta a l'esquena. Quin, que fas al final també. Però a poc a poc. Finalment, vam construir un bon paller la vam ficar dins i la vam enviar a ser el conte contat i ens Molt bé.